Quin dia fa avui? Tenim un cel clar, ennuvolat o amenaça pluja. Ja t'hi has fixat? Nosaltres, com la natura, estem subjectes a canvis. Ens trobem en diferents situacions que ens provoquen emocions diverses. Alegria, tristesa, fàstic, enyorança, por, irritació. És bo que siguem conscients del nostre estat emocional per poder actuar convenientment. Per exemple, quan ens enfadem, és millor que ens aturem, respirem, pensem i després actuem, quan la tempesta ja s'hagi allunyat. Tots ens emprenyem de tant en tant, és una cosa natural. Però, quan vegis que se te'n va de les mans, atura't. Atura't com si hi hagués un semàfor vermell. Entrevistarem uns companys del centre de diferents edats per preguntar-los com acostumen a reaccionar en situacions conflictives. Les emocions són simplement el producte de reaccions químiques, una sèrie de respostes que es disparen en el nostre cos segons les vivències passades. La qüestió és, som capaços de controlar-les? Doncs que és depèn de la situació, perquè potser en una situació m'enfado més o menys, però crec que sí que em sé controlar les emocions. Bueno, sí, jo crec que tot el que són com la ràbia i totes aquestes coses, soc bastant calmada i soc bastant com racional, no soc gaire impulsiva. Llavors, en general, jo crec que sí que les sé controlar i inclús a vegades és com que intento controlar-les massa i això també m'ha portat com problemes de voler controlar-ho massa i a vegades no deixar fluir les coses, no? Però sí, en general jo crec que sí que les sé controlar. Crec que sóc una persona que està aprenent a controlar les emocions perquè abans em costava molt i ara amb el temps m'estic adonant que és molt millor si les controles i a poc. Doncs a vegades potser dic comentaris que no sóc conscient que els dic i potser li afecta més a la persona o no, però a vegades dius comentaris que de debò no els penses. Doncs no dic res, però clar, com m'ho quedo a dins, me'n vaig enrabiant més. Però al final no queda l'enfado amb la persona, sinó que m'estic enfadant a mi mateixa, no? És una sensació molt estranya. Bueno, ara mateix, quan m'enfado amb alguna persona, intento parlar, però si no és possible, el que faig és anar-me'n, tranquil·litzar-me i quan estic tranquil, parlo més. Ja que si està molt calent la cosa, intento marxar per no tindre més problemes. Normalment és com que porto molt les coses per dins. Llavors, no solo com... Bueno, em costa molt com expressar el que sento, llavors sempre ho porto com al lloc més racional, diguéssim. I si m'enfado amb algú o tal, bueno, evidentment jo sempre defenso la meva posició, però intento molt com posar-me al lloc de l'altre i intento sempre entendre la situació de l'altre i també pensar, si jo estigués en la seva situació, com m'agradaria que actuessin amb mi. No, ja que crec que m'hauria de quedar, intentar solucionar el problema i no marxar com moltes vegades marxo, per exemple, com m'enfado amb la meva mare, no? Agafo i me'n vaig a l'habitació i no vull saber-hi res fins al dia següent, i crec que m'hauria de quedar, com en algunes situacions faig, no? I solucionar el problema i parlar amb la persona que ha tingut aquest problema i... Doncs que em sento molt malament. O sigui, és com que entro en una mena de roda, de que estic enfadada i estic enfadada, i realment necessito que passi temps, potser un dia o dos o així, i dic, sí, en sèrio, i dic, però per què t'enfades, no? Perquè quina tonteria. Quan ja passa el temps veig que no té cap sentit i ja se'm passa.
Doncs controlant-me més quan em diuen les coses, no saltar tan ràpid a dir coses que en realitat no penso. Pues jo crec que amb el temps, perquè si continuo així, jo crec que amb el temps podré millorar-ho, perquè és una cosa de temps, d'intentar fer les coses bé i jo crec que vaig pel camí i intentaré fer-ho. Perquè cada dia que passa em noto que vaig evolucionar. Doncs potser el crido dient-li que me'l torni o li dic de males maneres. Llavors, jo intentaria dir als meus pares d'altres coses que faig bé i intentaria parlar amb ells i dir-los avui surto de festa amb els amics i el resta del cap de setmana l'aprofito per estudiar o coses. Crec que abans sí que és veritat que em castigava i no hi havia raó, no? Era jo el que deia i punt, no. I m'he donat compte que quan et castiguen és per algun motiu i és que ho estàs fent malament. Llavors, normalment, si m'ha castigat, si m'ha castigat sense sortir a sopar amb els amics, vaig a l'habitació, escolto música, em tranquil·litzo i ja està. Surto a passejar i quan vinc torno a parlar amb ella i aquest fet de parlar amb ella un altre cop, relaxar-me, a vegades m'ha fet que em perdonés això, i el castig em deixés sortir. Altres no, però sí que és veritat que és molt més eficaç parlar i tranquil·litzar-te. Crec que el pitjor que pots fer quan un professor et crida l'atenció així és intentar-te posar per sobre seu. Perquè justament el professor és qui té l'autoritat. Llavors, si tu intentes posar-te per sobre seu encara és pitjor. Llavors crec que les coses es parlen i que si realment ha sigut injusta i ho parles, el professor no tindrà cap problema al final de la classe a dir-te no te la trec i ja està. Doncs m'espero després de classe per poder-li dir el que vulgui dir-li si m'ha semblat injusta l'amonestació o alguna cosa. Però si em fiquen una amonestació, normalment em baixo, o si és una expulsió em baixo, si una amonestació em quedo tranquil i parlo al final de la classe. Ara mateix, anys anteriors, em posava a cridar i fins que m'atraguessin. I el primer lloc és separar els dos, perquè fregar-se no em porta enlloc. Llavors, els vaig separar, una es va marxar a casa perquè estava molt emprenyat, que no volia parlar-hi ni res. El dia següent vam quedar els tres una altra vegada, ho vam parlar i ara com si fossin, saps, com si no hagués passat res. Aniria a separar-los, suposo, intentar separar-los i un altre cop intentar entendre les dues parts i fer-los veure que segurament els dos tenen part de raó i que, evidentment, barallar-se no porta enlloc. Doncs, si dos amics meus s'estan barallant, vaig on s'estan barallant i els intento separar i parlar amb ells de per què s'estan barallant, intentar ajudar a solucionar el problema. En algunes situacions, com molt límit, jo que sé, per exemple, algun cop que m'he enfadat amb les amigues perquè hi ha hagut coses que no m'han sentat bé o això, és com que jo m'ho guardo molt, ho porto molt per dins, però llavors ja pot arribar alguna cosa que em faci explotar. Llavors és com que em fa explotar, llavors ho trec tot. I sí que hi ha hagut alguna situació d'estar en calent i dir coses que després les he pensat en fred i he pensat, home, doncs tampoc ho penso així. Jo crec que amb un amic meu ens vam començar a barallar i no vaig parar en aquell moment i sí, que he tingut molts moments d'irritació amb ell i aquest fet de no haver parat la primera acció, doncs a desenvolupar tot un problema amb el company. Half of one half is left unanswered. I'm
to contract, I have lost everything. Em calmo i faig un milàmpia. I explico el que passa, és veritat, explico la situació, explico el que passa i és molt més efectiu. D'alguna manera els hi ensenyes, entre cometes, no? Una manera d'actuar, més que si m'enfado com jo sola i dic silenci, no sé què. Clar, això no serveix de res perquè tampoc estàs tractant la situació que està passant, no? És una manera d'intentar tallar alguna cosa que són molts alumnes i si realment ells decideixen que ho decideixin però alguna cosa ha passat, tampoc ho pots parar per molt que t'enfadis. Last year the winter was before the fall. There was no summer, could they kill them all? Val, doncs hi ha dues possibilitats. Si estic molt enfadada, doncs possiblement li llenci. Però si ho he pensat i he parat i li he de veure, doncs potser li amago. Probablement li amagui i li digui que li he llançat o alguna cosa, i aprofiti, no sé, aprofiti per dir-li, veus, és que això no es deixa al terra. Ara ja has sentit les experiències d'alguns companys del centre. Entens la importància de saber aturar-se a temps, però alhora expressar els propis sentiments. Llavors, què penses fer? Enrabiar-te com un dia de tempesta o frenar i esperar que surti el sol? To do. So I ran outside, from the sun in my eyes, met up with Uncle Chuck, stole an ice cream truck, drove in a pothole, ended up in the hospital. Through face with the patients, you're on antidepressants, check my dog for a while.